i que, doncs, si els socis ens fan confiança, serà el, el secretari tècnic del Futbol Club Barcelona. Eric? Sí. Sí. Doncs ho acabeu de veure i ho acabeu d'escoltar. Avui mateix, en l'acte de presentació de la seva candidatura, Joan Laporta ha compartit protagonisme amb Eric Abidal quan ha anunciat que el exfutbolista francès, en el cas que surti escollit en les eleccions del dia 18 de juliol com a nou president del Barça, seria el seu secretari tècnic. Joan Laporta, bona nit i benvingut a l'Efectivament. Bona nit. Eric Abidal serà el seu nou Chiqui Begueristain? Si els socis ens fan confiança, sí, serà el secretari tècnic del Barça. És la torna de Carles Puyol? No, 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 és la decisió de tota la meva candidatura i meva personal, perquè en tot moment hem pensat que és una persona que reuneix les condicions idònies per ser secretari tècnic. Però abans van pensar en Puyol? No, no, no. El fet del Carles ha estat una, una situació confosa, eh, jo crec que, pot, segurament involuntàriament, eh, creada pels mitjans, perquè jo, el Carles, ja fa temps que havíem parlat de, del seu futur, de què volia fer, i ell em va explicar clarament al mes de desembre que tenia previst anar-se'n a preparar Uh, doncs per uh, entrar, estar vinculat al món del futbol, volia anar un any fora. I quan van aparèixer aquestes notícies als mitjans, uh, tenim molt bona relació, el Carles és un, és un amic, i ens veiem, a més a més tenim amics comuns, ens veiem en diverses ocasions hi vam estar parlant d'això. Era un malentès que s'havia produït a la premsa però, però, perquè la Vidal... Persones properes, ja estava... bastant properes a vostès deia que s'havien reunit en alguna ocasió fa, poc, fa poques setmanes. No, tant, no, no, reunit no. El que havíem tingut és sopars, perquè tenim amics comuns, i quan va sortir això els mitjans i ens vam veure la l'acomiant del Xavi, eh, vam dir, escolta, veiem-nos i, i mirem d'aclarir aquesta situació i ja està. Per tant, a Vidal sempre va ser la seva primera opció. A Vidal va ser la primera opció, sí. Molt a més a més, amb la Vidal ja venim parlant des de potser el mes de març, que vam estat xerrant a casa meva de la possibilitat de, si sí, jo em decidia a presentar-me a les eleccions del Barça, doncs que, que anéssim junts. Doncs miri, si li sembla bé, Víctor, anem a repassar una miqueta la trajectòria futbolística d'Erica Vidal, abans d'arribar a aquesta proposta de secretari tècnic del Barça. Víctor. Sí, ho hem desglosat en dues parts. L'etapa de Vidal com a futbolista, en quins clubs ha estat, i després els títols que ha aconseguit només en l'etapa Barça. Molt ràpid, Eric Vidal, 14 anys com a professional, arrenca 21, el en 21 al Mònaco on juga dues temporades, també juga dues temporades a França amb el Lill, tres temporades absolutament brillants a l'Olimpíc de Lió i d'aquí el fitx del Futbol Club Barcelona amb la porta de president tenia Vidal 27 anys, sis campanyes va ser com a Blaugrana, després torna en segona etapa al Mònaco una temporada i acaba aquest desembre, per això he posat només 4 mesos, amb l'Olimpiakos grec eh, a Vidal, posa fi a la seva carrera professional en 35 anys abans d'acabar l'any. Aviam, recorregut com a futbolista en té indiscutiblement, però el veu preparat per ser secretari tècnic del Barça? Sí, i, i molt. Jo crec que la mateixa... M'imagino que aquesta pregunta que prendre... li haurà fet molta gent a les sí, últimes sí, hores, sí, sí, no? Sí. Perquè a vegades té la sensació que en això de les eleccions es juga el cromo, a presentar la cara més allò que més impacta. L'altre dia Major va presentar l'Audro, ara vostè a Vidal, i sembla que això va una miqueta Aviam qui dona el nom més impactant. Bé, no és, no és, el nostre cas, és a dir, nosaltres a la Vidal l'hem vist capacitat per fer aquesta feina. En el seu moment vam tenir la decisió també d'incorporar el Xiqui Beiristany com a secretari tècnic i nosaltres eh, veiem un perfil similar, és un home doncs, eh, que treballa, que té coneixements, que coneix perfectament el sistema del Barça, que a més a més doncs, té moltes relacions al món del futbol, té la capacitat per negociar, ho hem, ho hem comprovat i a més a més doncs, té molt bona relació amb el vestidor i jo crec que això eh, s'ha de ser d'una mena per poder doncs, eh, tractar aquestes qüestions amb companys que que, en fi, que, que el, has tingut el, el, vestidor no fa I molt de molt temps. I això és molt dolent, pen... quan a vegades has de prendre decisions sobre persones que són amigues teves, que afecten el seu futur professional. Eh, per segons quines persones, eh, penso que és, una, és, és molt difícil de fer, però en el cas de la Vidal, jo crec que a més és un home que per les circumstàncies que ha viscut ha madurat eh, molt i això li permet ser just en totes les situacions i entendre eh, moltes situacions que són complexes. A mi, veritablement, cada dia em sorprèn a mesura que, que en fi, que anem tenint aquest tipus de, de relació i és una persona que tinc dipositades totes les esperances i, a més, el convenciment de que ho pot fer molt bé. Li ha costat molt eh, prendre la decisió de presentar-se. Ho dic perquè des d'aquella primera declaració de Corif, quan va dir les segones parts no acostumen a ser bones, des de que ens consta amics molt propers a vostès, a vostè li diuen, tens poc a guanyar i molt a perdre després del que vas fer en la teva primera etapa. Li ha costat molt donar aquest pas? És que ha estat un pas que l'he donat des de la reflexió. Quan dius segones parts, per mi és la tercera, perquè vaig fer la primera amb el Reijer, la segona amb el Pep, i doncs ara serà la, la meva tercera. No? Ho conto per, per mandats i per entrenadors. Després, eh, jo la volia aprendre un cop acabés les meves responsabilitats com a regidor de l'Ajuntament de Barcelona, estar alliberat d'aquesta responsabilitat, que, que per mi ha estat doncs, un, un privilegi i, i, i per mi era important. I després també volia veure com afectava el meu entorn familiar la, la decisió aquesta. En el seu moment, jo i el mes de febrer, que em sembla que el president eh, Bartomeu va decidir convocar les eleccions, el, el, meu equip de sempre, eh, dels més propers, que m'han ajudat a fer campanyes, ja bé sigui al Barça com a la política, em van dir, escolta, crec que ho hauries de fer. Els veia molt convençuts, molt lisonats. Jo crec que també arrossegàvem una inèrcia de molta gent que durant tots aquests anys m'ha estat donant el seu suport, la qual cosa això també et condiciona, vulguis o no. I, i a més a més, és d'agrair. Aleshores els vaig dir, mira, prepareu la campanya com si em presentés, però només us demano una cosa, que jo em reservo la decisió fins a l'últim moment, i si dic que no, Eh, us demano que no hi hagi cap eh, retret, no? perquè eh, vull prendre aquesta decisió en el moment que pertoqui i no vull estar del mes de febrer al mes de juny que es convoquin les eleccions amb campanya permanent. Això tinc feina, afortunadament doncs, estic content de com em va despatx, però li he de dedicar també temps i vaig dir, escolta, jo aquests temps no, no el puc estar ara pendent de fer una campanya al Barça de sis mesos. I quan ho va decidir? Quin és el moment, com deia Guardiola, del clic? El clic definitiu? Sí. Un dissabte al matí, que em vaig trobar a un home gran que me l'aprecio molt i, i em, va, em va dir que m'agradaria votar-te. Diu, m'agradaria votar-te. A molts dissabtes, això? No, no, no. Després del triplet o abans? Després del triplet. Després del triplet. Sí, o sigui, sí, sí. que estia, serà o aquest dissabte passat o l'anterior. Sí, sí, sí. Perquè la veritat és que, clar, jo vaig acabar l'Ajuntament el 12 de juny i, per tant, doncs, no hi havia molt de marge. Escolti, es diu, no, com que la porta no ha acabat de fer carrera en política, ara torna al futbol. Home, jo, Déu-n'hi-do, la carrera que he fet en política, perquè he estat diputat al Parlament de Catalunya i he estat regidor a l'Ajuntament de Barcelona durant tot el mandat. No, no sóc d'aquells que no acaba les responsabilitats que assumeix. Ho vaig fer, potser sóc el... En el tema del Barça, potser sóc el president dels últims, no sé, bastants anys que que esgota els seus mandats i la política he fet el mateix, com a diputat, i regidor fet el mateix. Un li van retallar, però, però va esgotar els dos mandats. Un, sí, sí, un li van retallar. Sí, sí, un el van retallar, sí, sí. Però vaja, va esgotar el meu mandat, el sí, que em sí, pertocava, sí. no? I, I com a regidor he acabat el mandat. Per mi ha estat un orgull servir als ciutadans de Barcelona i a Barcelona. M'he anat de l'Ajuntament, doncs ja ho vaig dir, més enamorat de Barcelona que mai. Però en aquest sentit, doncs, la veritat és que em sento bé prenent aquesta decisió perquè pensava que era... Després de la reflexió que vaig fer, eh, dic, escolta, em sento més preparat que mai per presidir el Barça un altre cop, tinc més experiència, que això també em dóna seguretat, i, i per tant, doncs, penso que, que la determinació i també doncs, l'energia necessària per tornar a presidir el Barça. I coneixeu els meus errors o coneixeu els meus defectes? Sí que en tinc i els coneixem. No, això, òbviament tothom, tothom en tenim sí. de defectes. Sí, però els meus han estat, d'alguna doncs, manera, a, a l'opinió pública han arribat, no? I, per tant, la gent ja em coneix a, amb els meus defectes i això, doncs, crec que també eh, m'ajuda, d'alguna manera, a ser comprès, eh? perquè... Evidentment, doncs, l'experiència em porta a no cometre el, el, les errades que vaig cometre al passat, o almenys espero que em porti això. Com per exemple, quines creu que van ser? Uf, és que ja les hem parlat de molt, molts cops, no? O sigui, jo tinc un un caràcter que, que bé, que vaig de cara, i el fet d'anar de, de cara i afrontar les situacions, doncs això sempre pot comportar eh, cert, cert conflicte però en aquest sentit eh, intento eh, doncs anar de cara amb respecte, anar de cara a l'hora sí, de defensar a els a temes però ja, no eh, ja no seria, ja no valent. seria, No anava dir, ja no seria Joan Laporta. Hi ha, no, ha molts que... dels seus incondicionals que li valoren aquesta sí, empenta que vostè té a vegades. Per això és que jo crec que intento buscar la part positiva d'aquestes qüestions. No? Jo, quan he tingut alguna sortida de to, doncs, evidentment, doncs, he comès barrades quan vaig a estar a l'aeroport, que fallen passar no sé quants cops i al final vaig fer allò dels pantalons, després... Bueno, però ja no, no s'ho veurà mai, eh? No, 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 algú es va, encarre... va, passar... Va passar. Va que no es veiés mai. Va... Algú va explicar, però després ningú... Algú es va encarregar que no va es va passar. mai. A mi m van preguntar i dic, mira, sí, he fet això i segurament no ho havia de fer, no? I ja està. I el loro? El, el loro, jo crec que fixa't tu que si estem parlant d'uns defectes com, com, a, com aquests, doncs, són el que són, en un marc d'una trobada de penyes, doncs, d'alguna manera fer un discurs abrandat, doncs potser no tocava, la veritat és aquesta, però vaja, en aquells moments estàvem amb una pressió important. Aviam, vostè és una persona d'una inqüestionable capacitat de lideratge, però també és veritat que després igual li costa eh, gestionar aquests grups, aquest lideratge. Ho dic perquè al llarg dels set anys que vostè va ser directiu president del Futbol Club Barcelona, li van caure molts directius. Això és culpa dels que van dimitir o que vostè no va saber gestionar aquest lideratge envers de les seves juntes? Jo crec que aquí les culpes sempre es reparteixen eh, per tots els implicats. Eh? O sigui, no hi, ha, no hi ha algú que tingui la raó absoluta i l'altre tingui eh, plena culpa. Nosaltres érem joves, érem, ens sentíem molt preparats, teníem en aquells moments també molta empenta, arribàvem a la presidència del Barça, estava en ple d'il·lusió, va haver-hi una crisi de creixement perquè començàvem a guanyar i van haver-hi companys doncs, que no van poder seguir el ritme. I això doncs, nosaltres anàvem, la veritat, doncs, eh, amb molta empenta. I això jo crec que va servir per fer una revolució, que en Barça vam fer una revolució. Podíem haver estat doncs, eh, prudents i, i no ser agosarats, però vam optar per fer una petita revolució que va portar a que doncs, el Barça guanyés la, la, la tingués resultats, no? guanyés la Lliga, guanyés la, la Champions del 2006, guanyés la Lliga del 2005... I això va provocar unes tensions internes. És, és normal, érem, érem molt més joves. Eh, que no teníem que era... 13 anys, 12, 13 anys 20. més. Han passat moltes 12, coses. 12, té raó, 12, Aleshores, això va ser el 2003. Eh, encara que hem renovat energies, no podem doncs, eh, evitar el, el pas del temps, igual que en aquells moments doncs, érem, eh, doncs, insisteixo, joves eh, suficientment preparats, però, però que a més a més eh, es podien produir aquestes situacions. Va ser difícil gestionar-ho, però mireu, jo em quedo amb, amb les persones que van continuar fins al final, vam mantenir una estructura executiva molt estable, que això va permetre que... Sempre penso que l'estabilitat en una institució és molt important. Vaig tenir dos entrenadors eh, amb set anys, o sigui, amb dos mandats, un secretari tècnic, eh, primer una directora general, després vaig tenir... El primer va ser el, el Ferran, com a director general, el primer any, després l'Anna Xicoi, que ho va fer molt bé, i el Joan Oliver, que ho va fer excel·lent. Aleshores, crec que vam anar millorant el, el, tant en quant el que era la directiva com que era eh, l'orga executiu del club. La veritat és que mh, estic satisfet de com vaig gestionar totes aquelles voluntats, com vaig coordinar totes aquelles voluntats, i el resultat va ser excel·lent, perquè vam deixar doncs, a la propera junta, a la junta de... que venia en darrere nostra, el millor Barça de la història. I això doncs, en tots els àmbits, eh? econòmic, social eh, i esportiu. Amb els... vaig... Vam guanyar 70 títols aquells 7 anys. Per tant, amb totes la, entre les seccions, evidentment, i el futbol, que em diguin que no vaig saber gestionar això, jo penso que era complexa de gestionar i que doncs, vam quedar tots plegats molt orgullosos del que havíem fet. I, i així, doncs, sobretot, el fet de deixar un Barça millor que el que havíem rebut. No? I, i en aquest sentit, doncs sí, sí, en moments puntuals doncs, van haver-hi tensions, com és normal en una organització com el Barça, però en aquest cas... Doncs eh, això ho considero un, un èxit, que es va fer bé. El millor Barça de la història és aquell del 2009 o és ara aquell del 2015? El... O, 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 o s'han igualat? Ah, no, jo penso que, que sempre és millor. Eh? Jo crec que hem d'anar a millorar. I el que està molt bé és que el 2015 eh, s'hagi aconseguit doncs, un, tri un triplet que també es va aconseguir el 2009. El 2015 el que hem d'aconseguir és el sextet, també a la temporada del 2009 hi ha un punt diferencial que és la victòria del Bernabéu per 2 a 6, que això... Vostè doncs va dir que era difícil. el setè títol. Per mi és el setè títol i, i sempre ho serà, no? perquè és d'aquells partits com el 0-5 del 73-74, el 2 a 6 té el mateix efecte en els nens, en les nenes que es volen doncs, eh, posar la samarreta del Barça i, i, i gaudir amb les victòries del Barça. Es fa més gent del Barça amb aquests resultats el 2015 ha estat extraordinari, també. Un triplet, és que és molt difícil guanyar ja un títol i guanyar-ne en tres està molt bé, no? Jo I el Nexo, entre, entre, entre aquest millor Barça de la història, que podríem parlar del 2009, el 2015, el 2011, perquè en definitiva han estat tres Champions entremig, que cap altre club ha estat capaç de fer-ho en aquest, en aquest període, i si a més hi afegim la, de, la del 2006, serien quatre, nou anys. El Nexo Unió no és un altre que Leo Messi, i sense Leo Messi segurament no estaríem parlant de tot això? Home, això parles de, de, amb els entrenadors i, i et diuen que sense el Leo no s'hauria aconseguit això. Eh? Però també és cert que el, que el propi Leo és conscient de que sense els companys que ha tingut... Sí, quan tampoc... a la Copa Amèrica, per exemple. Tampoc ho hauria aconseguit sense els tècnics que ha tingut, sense doncs, els directors tècnics que hi ha hagut. Vull dir, eh, evidentment que, jo sempre ho dic, no són els jugadors els que tenen, eh, diguem-ne, la, la màxima responsabilitat en l'èxit. Eh? L'èxit la... ve donat per a la feina dels jugadors, fonamentalment. Són els autèntics artífecs de l'èxit. I aquí tenim doncs, uns jugadors que... Bé, si comptem la Champions del 2006, el Leo ja començava, eh? també hi era, eh? per, uh -huh. per això dius el del Nexa, suposo, però hi havia jugadors també d'un nivell que, escolta, el gol del Beleti no l'oblidarem mai, els gols de l'Eto, el gol de leto, en aquest cas, tampoc l'oblidarem, Uh, són a la memòria col·lectiva dels culers, això queda per sempre. No? El naixement del Leo en aquell equip uh, va ser eh, doncs un autèntic diguem-ne esdeveniment pel barcelonisme, no? perquè va aparèixer el Leo ja amb 16 anys, que el van pujar al primer equip, i després doncs, eh, uh, estat invariablement amb tots aquests èxits, perquè és el millor jugador de la història del futbol. O sigui, jo penso que això hem tingut la, la, la gran sort tots plegats, eh? i crec que aquí tothom ha treballat, i hi ha molta gent que ha treballat per tenir un jugador com el Leo Messi. I quan hi haurà un candidat que demani que es faci una estàtua de Leo Messi al Camp Nou? Bueno, això Perquè jo... veig programes i ningú proposa el que, per exemple, passa a Chicago, que Michael Jordan en vida té una estàtua. Ep, eh, un dia quan el van retirar, no, no quan sí, era exacto. jugador. No, jo crec que quan jugava ja, ja hi era l'estàtua, eh? Bueno, això... Que formava part d'un dels atractius meus més d'anar-lo a veure jugar a Chicago. Eh, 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 això no me'n recordo, però jo penso que era ja potser de las caballas, no? Porque jo crec que el propi Leo, eh, en aquests moments mire, es va fer una estàtua d'Cuvilla. Jo crec que hauria d'haver una estàtua al Cruyff perquè han marcat generacions i el Leo, evidentment, la tindrà. No sé quan, però tindrà perquè és ha marcat també una generació, la generació dels nostres fills. Eh, és Leo Messi i la Rafa. Aquests han estat no? més afortunats que nosaltres, eh. Sí, sí, perquè nosaltres <laughs> fins als 14 anys sembla no que no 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 veure cap, veure cap, no veure cap veure eh, no veure eh? cap. Eh, uh, bueno, aquesta estàtua o la d'Cruyff hauria d'estar al nou espai Barça. Sí. Del que vostè, inicialment, crec que el dia del referèndum no hi era. Jo és que jo aquest nou espai Barça i l'estadi ja ho vaig fer quan era president. Pràcticament és el mateix. L'únic que... No, bueno, bueno, Pràcticament... No, no, si vostè no, s'hi fixa, no, en, no, en el 90%... Mateix, que vostè venia a Patrimoni, eh? Que vostè, on era el feia pisos. No, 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 nosaltres amb el producte de la venda del miniestadi fèiem tot a l'estadi nou i fèiem... El... Aquí encara no s'ha explicat el detall, no hi ha el pressupost definit de com es pagarà tot això. Això és complicat i si vol un dia eh, podem parlar-ne d'això. És per això que jo en el, en, el, en el meu programa o en la meva proposta el que estic dient és, escolta, jo respectaré la decisió dels socis, pres en referèndum, adoptada en referèndum, i el que faré serà Coneixem en detall quin és el projecte, perquè aquí eh, s'està parlant d'uns ingressos... Es parla de 600 milions, no, el cost? Bueno, és que es parlen de, molt alegrament de molts milions, i a mi m'agradaria doncs, comprovar-ho, perquè, per exemple, la, la meva proposta era de, eh, si no me'n recordo malament, 240 milions d'euros. Eh? Vull dir... Eh, això hi ha ja que mirar-ho amb molt deteniment. Nosaltres vam fer projecte que eh, a nivell doncs, del que els espais que ocupa és eh, pràcticament el mateix, a l'espai Barça, i també quan a l'estadi, nosaltres teníem molt més definit, va haver-hi un concurs de... mundial d'arquitectura en el que van participar 85 estudis d'arquitectura, van ser seleccionats 10, d'aquests 10 van quedar 3, hi havia una comissió cívica, una comissió tècnica, que van prendre les decisions i finalment va guanyar l'estadi plantejat pel Norman Foster. No, no, no. Estava tot, eh, estava medit, comptat i preparat per fer-se. Eh? Estava molt més definit. A mi que em parlin de que es generaran 600 milions... Mm, clar, jo, el, de la manera la que he vist... Sí, perquè de la manera que he vist que interpreten... Vostè veurà que aquí estic carregat de raons, perquè la manera que he vist que interpreten els contes, doncs eh, el, el, el Bartomeu, eh, Rossell i, i companyia, a la candidatura, ara en aquest cas, però quan eren, eh, tenien la responsabilitat de presidir el Barça, Home, deixa molt que desitjar. A mi van dir que havia gestionat malament i hi ha una sentència d'un jutge que diu que els resultats econòmics positius de la gestió de la porta i, a més a més, també doncs, es produeix ara que diuen que el club està molt ben gestionat i es dona la circumstància que els ingressos que s'han generat ha estat per al triplet, que els ingressos comercials des de la temporada eh, 11-12 el Barça ha passat de la segona posició de la lliga dels diners del futbol al quart lloc. Eh, I aquí eh, doncs, eh, els ingressos que s'han produït aquest any, que treia pit el, el senyor Bartomeu, és com a conseqüència dels contractes que al seu dia els hi vam deixar nosaltres, dels variables en contractes de patrocini, televisió i, i UEFA. Per tant, jo quan veig aquests anàlisis així tan lleugers i tan demagogs, eh, penso, home, eh, seria qüestió d'estudiar-ho a fons. Eh? El que està clar és que en Qatar no es finançarà això amb vostè. Eh, no, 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 perquè eh, penso que, a més a més, eh, el que no és correcte és dir que el Barça només tingui una oferta, només hi hagi Qatar per esponsoritzar la samarreta. Eh, pensi que això, amb un club que estem, diguem-ne, com a referència al món, el Manchester United, amb una companyia de cotxes, ha fet una esponsorització de 70 milions d'euros. Jo no em puc creure que el Barça no pugui tenir més ofertes per esponsoritzar la samarreta, en primera. Després, això que diuen que només ho poden fer amb Qatar, ja li dic, o treballen molt malament, o hi ha alguna cosa que no sabem. I mi m'agradaria doncs, esbrinar-la, eh? saber què passa aquí. I després... Diu que el documental que ha, de la altres... FIFA i del 30 Minuts donava algunes pistes. Home, jo vaig quedar-me impressionat amb el documental. De... No, avui tornat a veure, per el si vis... m'havia perdut alguna cosa. Jo vaig quedar-me més que impressionat, eh, vaja... Eh... Eh, molt preocupat perquè es veu que aquests de Qtarro compren tot a, a base de, de posar calesa a sobre la taula i de pagar quartos. Aleshores això no és el nostre estil i jo penso que hi hauran altres solucions i nosaltres estem treballant per tornar a UNCEF al davant de la samarreta del Barça. I hi han unes fórmules de publicitat indirecta que crec que podrien ser adequades i de fet, eh estem treballant i estem veient que hi ha empreses, companyies que estarien disposades. I, i, pots competir de tu a tu amb aquests clubs que tenen fons d'inversió darrere, grans magnats disposats a posar tots els diners, Qatar en algun dels casos, pots competir de tu a tu sense els ingressos d'un patrocinador que... que que ompli la teva samarreta, més enllà d'UNICEF. Avui el Barça té tanta força que fins i tot una sponsorització indirecta pot comportar pel club els, aquests, aquest volum d'ingressos. I a més a més hi ha eh, companyies d'esponsorització i de diversos sectors que estan molt interessades en entrar en patrocini amb el Barça. Estem en un món que ha pujat d'escala tots aquests patrocinis i, i crec que eh, l'hem d'aprofitar. Insisteixo, no només eh, existeix Qatar eh, pel Barça, Eh, hi ha moltes altres opcions. Aviam, avui a la seva presentació m'ha fet la sensació que vostè deixa aquesta contesa electoral en un cara a cara entre vostè, la seva candidatura, i la de Bartomeu i Rossell. Vostè encara hi veu a Rossell, aquí darrere de, de Bartomeu, però veig que no deixa espai per altres possibles uh, outsiders. Bé, és que jo penso que eh, uh, Bartomeu i Rossell són indissociables, ja ho he dit, eh, perquè han estat junts a uh, totes aquestes... Eh, uh històries que han, han succeït a, darrerament al club i, a més a més, amb molt poca habilitat, perquè quan marxa a Rossell sense donar cap explicació, es de president al Bartomeu i no convoca eleccions, sinó que aguanta, s'aferra la cadira fins, a, fins avui. No? Aleshores, mh, francament, eh, jo estic segur que els socis del Barça no es creuen que el Rossell i el Bartomeu no es coneixen. Eh? Eh, ja, ja li puc assegurar que es coneixen, i molt i, a més a més, que ho han fet junts i ho estan fent junts. Això jo ho tinc força clar. Aleshores, en aquest sentit, no és un, una, diguem-ne, un menys teniment de, dels altres precandidats, però penso que el nostre model està molt definit, molt marcat pel Cruix Masia Catalunya, Unicef, un club poliesportiu i, i una organització professional per fer que el club funcioni bé, i això és el que defensarem nosaltres, aquest és el nostre model. I enfront d'aquest model està principalment el, el model de, de Bartomeu, Sandro i companyia. Eh, els altres eh, precandidats, que els respecto molt, el, el model també hi ha, hi ha, hi ha punts de, de molta coincidència. Eh? A mi quan el senyor Bartomeu va dir no, és que és molt coincident el meu programa amb el, senyor, amb el de la porta. Doncs, home, escolta, jo estic a favor d'aquest estil genuí de jugar a futbol. Ells l'han intentat canviar i quan han vist que no se'n sortien han tornat una altra vegada aquest estil genuí de jugar a futbol amb el Luis Enrique. Però però la persona que ha inspirat aquest estil de genuí de jugar a futbol, que juga al Barça, que és l'estil propi que va desenvolupar el Johan Cruyff, doncs Eh, li van treure la presidència d'honor, per exemple. La Masia està desmantellada. No, no la van treure, eh? No, jo no la van treure. El senyor Joan trobar... Cruyff, quan va sentir que li discutien la possibilitat va. que aquest càrrec no fos reconegut senyor... per l'Assemblea, li va faltar temps per portar l'insigna. El... Home, cinc. perquè el senyor Joan Corif no, no dignitat, té, dignitat, dignitat i quan A van... que... massa. No, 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 dignitat mai té massa. Dignitat mai té massa. El que va fer el Corif és que, quan va veure que la Junta Directiva es reunia per decidir si li treien la medalla de president d'honor, amb tota la dignitat van allà i va dir aquí la teniu, perquè és un càrrec honorífic, eh, que és representatiu del club, que ho accepta una persona gratis amore, eh, o sigui, honorífic i gratuït. escolta, jo crec que era impropi del tot el que van fer. La masia desmantellada. Unicef, eh, avui ho he dit, on l'esquena perd el seu honorós nom, Mm. I després tenim, doncs, eh, malauradament, aquesta ambigüitat amb tot el que és una eh, catalanitat desacomplexada com és la nostra, i ells, doncs, i que a més a més és un compromís clar amb el, amb el dret a decidir i amb el procés doncs, per la independència de Catalunya, nosaltres estem a favor, i ja ho he dit, en respecte per totes les formes de pensament i, i ideologies que hi ha doncs, a, a dins del Barça, perquè el Barça, afortunadament, és integrador, però en aquest cas nosaltres no tenim dubtes. Els actuals juguen amb l'ambigüetat i jo crec que això... Doncs, no tenim un minut i li vull dedicar molt ràpidament, Víctor, 10 preguntes, dues respostes molt curtes, del sí. test del Víctor. Set preguntes, què tal, Jan? 7 farem. Set. Set preguntes guionitzades. Eh, número de soci i qui el va fer soci? A mi em va fer soci el meu pare quan eh, tenia eh, 10 anys, oh i el meu número de soci ja és eh, molt baix perquè m'estic ja fent cada vegada més gran. Eh? Uh, al Barça, quin? Eh, uh, Johan Cruyff. Uh, millor gol de tots els que s'han marcat, triem en un. Pff, uh, qualsevol de, del Messi. Per mi, que també és un ídol, el Leo Messi, eh, uh, he de dir que, que és increïble els gols que fa... El gol de, del, del Llevant per, contra el Getafe, perdó. Eh, crec que va ser un gol extraordinari, molt semblant a aquell del Maradona que va fer en el Mundial de Mèxic. No m'enrotllo més amb els gols, però és que, clar... Millor entrenador. Millor entrenador, eh, Pep Guardiola. Cinc Champions i el Barça, amb quina es queda? Amb totes. No em facis quedar amb alguna, perquè vaig ser a Wembley el, el, el 92, eh, he tingut la sort de viure com a president París, eh, Roma, Wembley, i ara Berlín, que també vaig ser-hi, per tant, me'n quedo amb totes. Un jugador, un que faria més bo l'actual primer equip del Barça. Uh, Pol Pogba. Uh, nova equipació, franges horitzontals. Ens agrada, no ens agrada? Jo estic convençut de que ens acabarà agradant. Eh? Ara impacta massa, m'agraden més les verticals, és la samarreta tradicional. Jo sóc d'aquells que m'agrada la samarreta que portaven el 73-74 de cotó i que s'enganxava al cos. De Portes Martín. Eh, per exemple. De Portes Martín. Eh, deia que es va trobar un senyor gran una matinal de dissabte i que li va demanar que es presentés per poder-lo votar. Si no s'arriba a trobar aquest senyor gran, potser no li hagués fet aquesta pregunta, no s'hagués presentat. A qui votaria en aquest cas? No cal que sigui Bartomeu. Mm, a qui votaria si jo no em presentés, no? Eh, doncs a qui em convencés amb una proposta que defensés el model de club que, del qual jo he intentat doncs, eh, aplicar al Barça i que em sembla que amb cert èxit ho vaig fer. No? El em, em convencés més del Cruyff, Masia, Catalunya, Unicef, un club poliesportiu i una organització professional que faci que el club funcioni bé. Uh, Trim una frase. Um, que n'aprenguin o al loro? Més que un club. <laughs> Sí. Joan Laporta, Víctor, estem fora sí. temps, que tenim a l'editor que em treu, no, amb, treu focs pels caixals i amb tota la raó del món perquè ens estem passant ni un parell de minuts. Joan Laporta, un autèntic ple molta gràcia, molta sort. Molt Fins aquí, l'efectivament, avui amb la presència especial de Joan Laporta el dia que ha presentat la seva candidatura a la presidència del Futbol Club Barcelona. Gràcies, bona...